La gent cau, els arbres entren a dins les cases. És un desastre, això. I és el que haurien d'haver remodelat i no han fet. És ridícul escoltar en aquestes alçades de la pel·lícula, quasi 4 anys després, que s'excusa és l'herència rebuda, quan els altres anys aquest pressupost havia augmentat. Son los presupuestos con más gasto social desde 2013, que en aquellos años de más necesidad hubo una bajada en gasto social y ahora se ha incrementado y por eso se han mejorado los servicios y han bajado las listas de espera.